Déu te guard! Redéu, quin susto que m'heu guardat! Però vos qui sou? Què hi feu aquí? T'he de donar una notícia que no te'n sabràs de venir. Tu n'has estat l'escollida per dur al món el fill de Déu. Ai, la mare de Déu! Però hi ha un petit inconvenient. Vos direu, quin és aquest patiment? Com li expliquem a en Josep que serà pare d'un infant en el qual ell no hi haurà pres part? Que no ho veieu, que és un perill, que li pot venir un infart? Miri, tot parlant del rei de Roma, ja ha arribat l'amo de casa. Ara plou, l'haurem fet bona. Ep! Veig que tenim visita. Convido a fer-li un xerric, que es remulli bé les ales, que a mi em plau dar-li convit. Heu de saber, Josepet, que per la gràcia divina sereu pare d'un fillet. No tens pas una aspirina? Tranquil, Josep, tranquil. Tu ja saps que no pot ser, que tu ja tens una edat i si no et prens la pastilla, l'assumpte està molt cardat. Josep, ho tenim magre. T'has de prendre la pastilla, sí. Però la pastilla de Viagra. El cel us vol i us somriu. Ja ho tenim tot decidit. Seràs pare putatiu. Com? La mare que va parir? Putatiu de puta mare. Amb què em surt aquest ara? Però què fas, animal? Que no veus que no és pas cap insult, això? No facis el carcamal, no siguis toix ni estul, que el que ella et vol explicar és que faràs de pare, sense haver d'inseminar. Ja em sap greu, però t'hi hauràs d'acostumar. I així jo? Quin guany en trec? A tu, Josep, et faran sant, sant amb tots els ets i uts. Seràs el sant dels obrers. Sí, collons, i també sant dels cornuts. Però, i així, quin nom li hem de dir? Jesús. Gràcies. Estic un xic constipat, però n'he pas estornudat. Jesús en serà el seu nom. Jesús? Jo li posaria Tòfol o Ramon. No ens barallessin pas pel nom, que el més calent és a l'aigüera. Tant se val si es diu Jesús, Tòfol o Berenguera. I si de cap fos nena, li posaríem Maria. Com? Maria Magdalena. Vinga, noia, anem per feina, que en 9 mesos ho enllestim. Ja podem esmolar l'eina, que això ja quasi ho tenim. Així que jo compti a 3, veuràs que una llum t'encén. No et moguis, no facis res. Tu disfruta del moment, que aviat seràs prenyada. 1, 2, 3. Sí! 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 Exagerada. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquest Nadal ja estic content, perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquest Nadal ja estic content, perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquest Nadal ja estic content, perquè m'atrauen les maneres, deixant de banda els no sé què, i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content, perquè anar fent ja no és la idea, i coneixem-me tan intens, no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content, perquè el caliu no se'ns atura. La bogeria que hem après ens fa tossir com un amor.